Pues atac sobretot per passar a la ciutadania que pense, que pense, que mire, que s'estudi els temes i que no se deixi menjar el coco dins de lo que cap. Que tracte de reflexionar i que tracte de veure altres alternatives. Que no es digui que només enfadar-se, que s'enfado que el traduïsca en algo, una cosa més positiva, que la cosa està complicada, que políticament encara ho està més, perquè així, a més, està la qüestió que a nivell d'alternatives polítiques, diguem, institucionals, la situació està, francament, deficient, per dir-ho de forma discreta, però que realment hi haurà que anar articulant-se a poc a poc. I coses com el d'avui, com l'acte d'avui, pues són una mostra de que unes vegades millor, altres vegades pitjor, se pot anar confluint en fer algunes coses i en anar tirant endavant, millorant la qualitat democràtica de la participació de la gent, que és lo fonamental. Lo fonamental és millorar la qualitat democràtica de la incidència ciutadana. És per a nosaltres és lo bàsic. Fer un canvi en la societat que coneguem i que no ens està donant ningun resultat, passa també per canviar l'ordre econòmic? Passa fonamentalment per canviar l'ordre econòmic, evidentment. Falta fonamentalment per una cosa que ha sigut la cosa fonamental d'atac des que començar, que és que l'economia no mane sobre la política, sinó la política mane sobre l'economia. Entenent la política de forma molt diferent al partidisme o a lo que sigui, entenent la política com lo que diu la paraula etimològicament, com la participació i la ciutadania en la, com es tracten els assumptes de la col·lectivitat. No es tracta de que canvi un partit o que canvi un altre. Si el tema està en que el sistema econòmic este, evidentment, és un desastre. Avui, precisament, estava comentant un company que ha llegit que el tema, la prima de risc, per exemple, resulta la prima de risc ara està baixíssima, estan contentíssims. No se baixa més, per què? Perquè els estalviadors alemans té por la senyora Merkel de que li retiren els vots perquè no et cobra prou els estalvis. Però, per exemple, no recordo quin país m'ha dit que era, si era Ruanda, Uganda, no sé, uno d'estos que per primera vegada havia tret una emissió de deute públic, que no recordava la quantitat, però fiquem que eren, crec que eren 200 milions d'euros, una cosa així, no? Seria de dòlars, suposo que sí. Hi ha hagut com 3.000 milions de gent que volia comprar-ho perquè estava al 6%, i com tenen tots els diners ahí guardats i no saben ni el que feren ells, en quan hi ha una oportunitat de tota rendibilitat, d'una forma van com a locos. És a dir, l'economia està loca. Això no té res que veure en la inversió ni en la creació de llocs de treball, que també hi hauria que mirar quins llocs de treball se queden i de quina forma. I a més, un altre tema que, això ho dia molt, ja fa temps que ho va dir, no recordo l'economista que ho va dir inicialment, però que ho diu molta gent ara ja, no? Que el que pensa que en un món finit se pot fer un desenvolupament infinit, o és gilipollà, o està boig, o és economista, no?